la gent avui s'ha reunit per honrar els seus morts tots a la vegada, és a dir, el poble en comunitat. A les 4:30 han eixit de la parròquia de la Torre d'en Lloris, han caminat en romeria per el camp, fins al cementeri, i allí han compartit tots el que són els seus records per als familiars. Tot s'ha viscut en el sentit comunitari, en el sentit de comunitat. És realment una de les parts més fonamentals d'esta tradició. Anem cantant els gojos de les animetes i anem a totes les cases. Traguem la cistelleta i el que vol donar una limosna la dona. I la que no, pues, igual li cantem. I les cases que no estan, que viuen fora o millor o que no estan, igual cantem, igual. Els gojos són cants de sentit religiós que antigament se feien en totes les poblacions, generalment de l'antiga corona d'Aragó estaven molt estesos. Després també a la resta d'Espanya també continuaren la tradició de cantants gojos. Se poden cantar a Jesucrist, a la Mare de Déu, als sants, però el que mostrava avui així és un cant molt especial perquè és el cant de les ànimes, el cant de difunts. És un cant que antigament se cantava tenint constància en totes les poblacions valencianes, generalment en castellà a partir del segle XVII. Diguem que antigament se faria lògicament en valencià, però a partir de la generalització de l'idioma en l'aire religiós, doncs en canten en castellà. Normalment són els mateixos motets. Tota la vida ho he conegut jo, i ja tinc quasi 80 anys. I ma abuela, que ja va morir molt major, diu que ja ho cantaven també. Jo i els meus, ma mare, tot, de tota la vida. Está gimiendo, llorando, entre llamas padeciendo, y los que están suspirando de vernos todos riendo. Olvidado de sus penas, nadie se totes les tradicions i en el cant de gojos el paper de les dones és fonamental, perquè pràcticament són les dones les que transmeten aquest cant de generació en generació. La peculiaritat de la Torre d'en Lloris és que no s'ha perdut mai. Vull dir, en altres poblacions, quizà a partir d'ara s'estan recuperant, però dins de lo que és l'església. El sentit comunitari d'una comunitat o d'una població de compartir els gojos i d'eixir als carrers, així en la Torre d'en Lloris no s'ha perdut mai i s'ha conservat sempre. Están gimiendo.